Aquests túnels, que abans servien per transportar els malalts d'un pavelló a l'altre dins l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, s'han convertit ara en part de la visita guiada pel recinte històric. Els túnels, projectats per l'arquitecte Domènec i Montaner, han estat tancats durant 8 mesos i ara els visitants poden conèixer les diferents funcions que acollien. Hi havia llum natural a tot arreu, que era per il·luminar el lloc on els metges feien les visites als pacients o fins i tot quan hi havia les operacions. Després també servien per canalitzacions, per les canalitzacions d'aigua, d'electricitat i també per la calefacció de l'hospital amb aigua. Les visites Sant Pau en Obres permeten veure també el remodelat pavelló de Sant Jordi, on hi ha actualment una exposició, l'església, el pavelló de Sant Rafael i el jardí. Amb la incorporació dels túnels s'amplia el programa de visites que l'any passat va acollir prop de 13.000 persones al recinte en el marc de la Ruta del Modernisme. Un cop traslladada l'activitat sanitària, Sant Pau està duent a terme la rehabilitació dels pavellons modernistes, que passaran a plegar institucions i projectes que promouran el caràcter internacional de Barcelona a la Mediterrània. Thank you.